Antonio García, professió administratiu, Partit Popular, càrrec alcalde de Ròtova. Xavier Simón, professió agent comercial, Partit PSPB-PSOE, càrrecs secretari general de la Costera La Canal i exalcalde de l'Alcúdia de Crespins. Juan Ponce, professió biòleg, consultor i educador ambiental, coalició Compromís, càrrecs diputat de Compromís a les Corts Valencianes per València i regidora Vilamarxant. Antonio Arnau, professió agent comercial, Partit Esquerra Unida del País Valencià, càrrecs responsable de moviments socials d'Esquerra Unida, membre de l'àrea de Medi Ambient i de la Comissió Executiva. Vicente Tejedo, professió enginyer agrònom i doctor per la Universitat Politècnica de València, càrrecs director general de Qualitat Ambiental de la Conselleria d'Infraestructures, Territori i Medi Ambient de la Generalitat. Què tal? Molt bona nit, Xavier Simón, per Partit Socialista. Què tal? Molt bona nit i gràcies per vindre. Que vinc i la veritat és que teniu un magnífic nom, raonem, que sempre és important. Sí, a més, raonem és una paraula molt valenciana i molt del dia. Bé, nosaltres sí que la veritat és que entenguem que si el plan del 97, la veritat és que queda molt, com ha dit bé el company de Compromís, que falta molt per executar. I també seria la pregunta per a quan el plan del 2010, perquè venen molt de temps anunciant-lo, però encara no sabem res al voltant d'ells. Els plans cal fer-lo, el FEM és un problema que cal tratar i cal tindre-lo clar, però més enllà crec que el més fonamental és saber la voluntat política que n'hi ha de fer-lo, que és on crec jo que n'hi ha deficiències. El Partit Popular s'ha deixat molt d'euros per fer, n'hi ha moltes coses molt pendents del 97, anem a veure el 2010, l'han anunciat moltíssimes voltes que van aprovar-se, que va fer-se, però encara no ho sabem. I a partir d'ahí jo diria clar que aquest és un plan per a consensuar les majories socials, més enllà de la majoria política que pugui tenir el Partit Popular, que de fet la té, les majories socials, per a que això no farà una guerra, que és el que està convertint en aquests moments els plans de decisions allà en totes les zones on estem. I evidentment en el transcurs de la nit anirem introduint un poquet més i profunditzant més en aquest debat de totes aquestes guerres que s'estan produint per allà, que bé coneguem. La veritat és que m'he començat pront el debat i me veig sorprès de lo que a vegades sent. Casualment vinc de l'àrea 2 de la zona 10, 11, 12, allà on han fet el macroabocador de Llanera, que és aquella barbaritat que es vol fer allí i que inclús ara mateix no sé si volen fer o no volen fer-la, perquè els mateixos dirigents del Partit Popular us diuen que sí i altres diuen que no, i això vostè ho saber, la veritat. Mire, allà on estan fent tots els consorcis estan creant problemes, el nostre està creant més problemes que solucions. És una contínua lluita que tenim en la comarca al voltant del tema. Per tant, n'hi hauria que parlar de les coses clares. M'agrada sentir a l'alcalde, a Toni, l'alcalde de Ròtova, dir-me que està en mi en el consens, però és que no esteu fent-ho. És que no esteu fent-ho. Esteu imposant una majoria una altra i una altra vegada. Claro, és molt bonic així poder criticar i dir què farem en el tema del FEM. Evidentment el FEM n'hi ha que tratar-lo. I nosaltres posem la nostra solució. Nosaltres plantegem una gestió pública. Tot el que sigui públic sempre és millor que privatitzar les coses. I més barat per a la ciutadania, demostrat. Nosaltres plantegem no fer macroabocadors, sinó microabocadors en cada una de les zones. Però allò que diguem nosaltres, mire, jo no sé si ho coneix, però en el 2005, en la Mancomunitat de la Costera, la Canal de Navarrés, presentarem una moció al Partit Socialista en la qual diem quin model volíem de fer per al tractament de la comarca, que és allò que estic dient-li jo ara. Aquella moció la vàrem presentar exactament en febrer del 2005 i va ser debatida el 16 de març del 2005 i va ser aprovada en els termes que jo li dic, i no és el que estan fent vostès, per unanimitat. Però el més curiós de tot això és que aquella mancomunitat tenia dels 18 ajuntaments representats, 1 d'Esquerra Unida, 5 del Partit Socialista i 12 del Partit Popular. I la van aprovar per unanimitat. Però, a més, el president de la Mancomunitat era Alfonso Rus. És a dir, aprova per unanimitat allò que estem parlant ara tots així presents i feu completament el contrari. Per tant,
Sí, si no ho coneix, jo li puc fer apel·lar una còpia, una moció, presentar a la comunitat, així està. La moció i l'acta, li puc fer una còpia perfectament. Vull dir, nosaltres sí que volem dir quin és el problema que n'hi ha i com n'hi ha que tractar-ho. Però, evidentment, allò que estan fent en l'àrea que jo conec és totalment el contrari. Només feia que crear problemes a la societat, rebuig de la societat, manifestacions contínuament. Volen fer-nos un gran macroabocador que crec que ni és la zona adequada, ni cal fer-lo d'aquestes dimensions. I més quan vostès estan d'acord en el que nosaltres plantejàvem. Microabocadors en les comarques, tratar el nostre propi FEM i gestió pública, insistir en la gestió pública, perquè al final això s'està convertint en privatitzar massa en tots els interessos que n'hi ha de les empreses privades, que això ens assusta un poquetet. Jo, si me dones les paraules, a veure, no... Toni, però la realitat és ben distinta. Vull dir, en la nostra zona, l'abocador de Llanera està quedant molt, el que esteu fent, està quedant molta rebuig de la societat, manifestació darrere manifestació. Per què? Perquè la gent no sap què va fer. Claro, pues expliqueu-ho, com que no ho sap perfectament. Del macroabocador, és mentira. Bueno, vaya. A veure, és un abocador per 20 anys. Per 20 anys. ¿Me dejas un momento, por favor? Pero no me digas això. Entonces, anem a veure, quan se fa un abocador per 20 anys, no és cert. No passa res en la comarca. Està tot perfecte, està tota la gent encantada. Només passa en els ajuntaments on governa el Partit Popular. Perdona, però si de la comarca nostra, per exemple, per el tema del consorci i l'abocador, vostès han tingut damunt la taula més de 10.000 recursos contra la tassa. I la gent està encantada de tot. Quan hi ha que fer una manifestació contra l'abocador, allà hi ha 5.000 persones manifestades, però la gent està encantada de tot. La tassa és una competència del Consorci, no de la Generalitat. I la Generalitat no té res que veure. Pensa que la Generalitat i Diputació van tenir el 40% del Consorci, si no recordo mal, I vostè està allà representat i coneix de primera mà el tema. Antonio? Perfectament el conec. Que primero... La primera afirmación... Alcalde, y sabes que avui, tu eres alcalde, has sigut alcalde, perdona, i saps que un residu de basura, que els ajuntaments moltes voltes fem política de costos en el que és el residu de basura, sabem que 80, 90 o 100 euros un residu de basura no ho val. D'una casa, parlem. Val molt més. Toni, anem a veure. Jo sé perfectament el que passa al meu poble. Jo sé perfectament el que passa al meu poble. I no t'ho dic en seguida. Mira, jo ho tinc així, perquè també ho he dur perquè sabia que eixiria al final el tema. Jo sé exactament. Jo sé que el meu poble, d'arreplegar el FEM, del tractament i de dur-la a la planta hasta ara, mos costava a nosaltres 67,43 euros. Quan ho diem a Guadassuar. Això està ara. Jo sé que a nosaltres el rebut del FEM a ciutadans del meu poble, l'Alcúdia que es visca allí, costava 67,43. I sé que a partir d'ara, enguany, costarà 124,45. No és el doble? Explica-li això a la gent. No, perdona, estem en una comarca amb més d'un 30% de paratge. La gent li costa plegar a final de mes. Tots no viuen bé. La gent li costa. La gent li importen aquests diners. I entonces pujar-li, per a què han fet? Però per a què? Per a lo mateix. És que no us han prestat uns servicis millor o pitjor, és exactament el mateix i es costa el doble. El seu poble anava a Guadassuar. Per tant, vostè sap que la gestió que estan fent el Consorci està creant molt de lío en la ciutadania i a més està incrementant el cost. I no han fet absolutament res. Continuen estant exactament igual conforme estaven. Ni millor ni pitjor, igual, i costam-vos el doble. I això és una realitat, Això són els números que jo no m'inventem. El doble? El doble? Sí. El doble. Vicent, Antonio, Vicent. En estos momentos. Vicent, Antonio i Juan. En estos momentos. Vaig per davant que sempre defensem i defensarem el reciclatge. I quan hi ha que se faci, quan més se faci, millor. Jo sé que no us agrada, però ho tinc que dir així clar, és que els responsables, i continuo parlant de la zona 10, 11, 12 de l'àrea 2, de que vaig a reciclar-se menys, sou vosaltres, sou el Partit Popular. Heu venut un macroabocador en base a que la tassa del FEM anava a baixar de preu. Sí, s'ha venut, això està ahí, això no m'invento jo res, és pavor diaris, declaracions de gent dirigents del Partit Popular, dient que el macroabocador de Llanera, anava donant altres coses que la tassa anava a baixar. S'ha produït completament el contrari. S'ha duplicat la tassa. I ho he demostrat. I no sols en el meu poble, en tots.
Sabeu el que diu la gent? La gent de l'àrea, Toni, me tens que donar raó. La gent de l'àrea diu, no recicle més, que reciclen ells. I per això dic jo que part de la responsabilitat de que això vagi a ocorrir la teniu vosaltres, perquè heu venut mal les coses. Mos hem enganyat en el tema este. I entonces la gent diu, bueno, anem a veure, estic reciclant perquè entre altres coses, a més de tot el tema mediambiental, que evidentment defensarem, va costar més barat el residu del FEM i ara me costa el doble, no recicle, i això ho he sentit. I es dic, esteu equivocats, reciclem, que va per bé de nosaltres, perquè això ens farà treballar millor el medi ambient, per supost, i a més que ens té que rebaixar la tassa. Però, clar, la realitat és el contrari. Ve la primera tassa, el doble. I la gent està enfadada de veritat, enfadada de veritat, Pense que no, Javi. Xavi, pense que no. Juan i Vicent... Respecte als abocaus incontrolats, el que n'hi ha que fer és controlar-los. És molt fàcil, controlar-los. Bueno, vist de lo complex que és. Però, evidentment, a la gent hi haurà que donar-li solucions, educar, evidentment, campanyes les que facin falta, i tenir l'alternativa per a poder anar a tirar allò que sobra quan toca i on toco. Evidentment que això, en teoria, des dels consorcis tindria que haver-se solucionat. Jo insistisc en el tema, si els consorcis foren un ente per a donar la pau i el consens de tota la ciutadania, i no està ocorrint, i perdone que ho torni a dir, però és que no està ocorrint. Allà on visc jo, no corrigeix aquest tema. Xavi, perdona, no correix, no correix. Que estàs parlant concretament, sí que n'hi ha consens per part de tots els alcaldes. Però, Toni, si t'han fet 15.000 al·legacions de Ciutadans sobre la tassa. I a més coincidís plenament en Antonio d'Esquerra Unida. Vull dir, això és un tema polític, evidentment que és un tema polític. Si així governara un altre signe polític, aquestes coses no estarien parlant igual. Si així governara l'Esquerra, això no seria igual. Toni, això és així, no? És una opinió de l'Esquerra, jo la respecte totalment, però no la compartís. La solució senzilla, el que vull del FEM, vull gestió pública. La gestió pública crearia llocs de treball. Bé ho has nomenat, i bé que n'hi ha una bona oportunitat per a crear llocs de treball tan necessari. Recordo que estem en una zona en un 30% superior de tassa de paro, Per tant, és una bona oportunitat. Però és que estan fent completament el contrari. Esteu privatitzant. Esteu privatitzant. 674 o algo así, los puestos que contemplaba el PIR, nada más. Nada más. I podem crear tot això. Però, a més, esteu privatitzant i duplicant el cost del ciutadà. La tassa costa el doble. Però jo no vaig a dir-li per què costa el doble. Costa el doble. Jo li diré per què costa el doble. I això serà molt senzill. I 4 datos molt senzills perquè vull dir-los, perquè és així. Mira, el pressupost del Consorci són 16.600.000 euros. Això tu coneixes bé, veritat? Saps que de la Generalitat només va pleguen 110.000 euros, saps que de la Diputació són 66.000 euros i saps que 16.400.000 euros són de la tassa per a pagar el pressupost. Vostès tenen adjudicats a Vitrusa la gestió del tema per 15 milions i pico d'euros, 15 milions d'euros, i n'hi ha coses molt escandaloses en aquest pressupost. En aquest pressupost hi ha coses molt escandaloses i la gent té que saber-ho. Tot el consorci consensuat i adjudicat per la majoria de la ciutadania no ho pensa així. La ciutadania no ho pensa així. I vostès saben, i la gent es té que escandalitzar la gent quan sàpia que disponen de 7,8 milions per a propaganda i publicitat. Fa 20 anys. Fa 20 anys. I això no vol dir que... És una barbaritat. Rebaixeu. Com que no? No, Xavi, perdó. Mira, 7,8 milions de publicitat. Els 300.000 euros que estan baixant per informes externos. La gestió de la Diputació, 800.000 euros perquè ens cobren els residus. Contratem persones i que facin la gestió. I tota l'hora que es produïsca, que vagi a la tassa i continuar sent una tassa barata. Perquè la gent està passant mal. Jo us continuo dient, la gent està passant mal. I vosaltres només feu que pujar tasses, i pujar tasses, i pujar tasses, i això no és possible. S'està pujant, no s'està pujant. I quan diu que la tassa estem cobrant la basura més cara que la cobraven abans, jo li dic que no. Així, pobres que encuses així més barats. Mireu, no enganyem a la ciutadania, no enganyem a la ciutadania que vostès han passat 6 mesos, el rebot és de 6 mesos, no d'un any. No, però la zona que... I que per aquest ciutadà no mereix una resposta? Sobretot perquè Juan està ahí pobre, que té el torn demanat de fa un munt de temps, Juan. A ver, preguntabais por qué lo de los vertederos incontrolados. ¿Y puede haber una diferencia clara de ideología política? Totalmente. Ahí sí que puede haber, ahí sí que comparto yo que haya una diferencia. La izquierda evidentemente está
por lo 100% público, con unos costes elevadísimos, elevadísimos, y desde el Partido Popular creemos que la iniciativa privada reduce mucho los costes, gestiona infinitamente mejor que la administración. La administración se tiene que ir a administrar, a controlar, pero no a meterse donde no le llaman. Y por lo tanto, bueno, una cosa, no, es que me tocaba a mí. Sí, pero això... El tema de los... Juan, dius que no m'he acabat? Sí, bueno, ens queda res, ens queden 2 minuts. Pregunta, si no és la meva agenda molt No, no ens dona temps, és que no ens dona temps. Una sola. Van a fer el macrococor de Llanera, es fa o no es fa? A veure, el personal prevé una planta de valorització i una boca a 20 anys. I per tant, si el personal se decidís entre tots que vaig avant, claro que se farà. Per majoria de tots. Per unanimitat. Rosa dic que no, no tinc anar més junt, De totes maneres, el senyor Ponce... Una majoria del 40% de diputació de Generalitat. No, ja no tot, ja no ens dona... Les cementeres no estan... No, però això ja l'hemos debatut. Caldrà fer un programa. Ja no ens dona temps, no parleu alhora. Per favor, moltíssimes gràcies, Vicent Tejero, per haver-nos acompanyat i a tots els de qualitat ambiental en este programa intens. Hablar con otro día de la incineración. N'hi haurà que tornar. Moltíssimes gràcies a Antoni Arnau, d'Esquerra Unida, Toni García, del Partit Popular, alcalde de Ròtova, Xavier Simón, Moltes gràcies. del Partit Socialista, Juan Ponce, de Compromís. Muchas gracias a vosotros. Sempre que allarguem aquests debats dona la sensació de que n'hi haurà temps suficient i després ens adonem que no, que hi ha moltíssims temes sobre la taula, però bueno, com a mínim hem pogut posar una miqueta de llum sobre un tema complex i hem escoltat diferents opinions. A tots vostès els convidem el dimarts que ve a un nou programa de Raonem. En aquest cas parlarem amb diputats autonòmics de l'actualitat del dia. Com sempre, moltíssimes gràcies per estar ahí, per acompanyar-nos i per apostar per aquest debat de política plural. Molt bona nit, moltes gràcies i fins el dimarts que ve.